Hola, hola, què tal? Molt bona nit i benvinguts al pavelló. Els quatre hereus a Sant Esteve de Palautordera, on avui viurem un partidàs amistós d'handbol entre el Barça i el Marítimo Madeira. De moment el marcador encara és carrencit. Ho torna el Barça, doncs aquí arriba el segon gol d'Aitor Ariño des de l'extrem. Torna a sumar fins al 2-0 el Barça. I va Madeira, doncs ara sí, per sota les cames, Eldin Braziagla acaba anotant el jugador serbi. Fixa-t'hi, el contraatac, el contragol, la pujada, és que són letals, Una perdona a l'Eix, però dos ja no, Richardson, l'altre cop Mem, Casbogar que vol superar el seu defensa, ho prova també Mem, i torna el jugador suec, i el llançament final potent de Mem. Ho dèiem, una entrada a les novetats. Mira, apareixia per aquí per rebre aquesta pilota filtrada contra dels fitxatges com Nielsen, que tampoc ha pogut veure aquesta fuetada de Pina. Cedric, ho prova Cedric amb Richardson, i ara sí transforma el dorsal 66 blaugrana. Aviam ara. I va el Barça, Cedric. Un altre cop, corrent per darrere. Gira perfecta. Aquesta és marca de la casa de Fàbregas. Ludovic Fàbregas, que s'estrena també en el partit d'avui. El Barça sí, vol accelerar molt més aquest joc, perquè és com suma gols, un més d'aquest dorsal número 18. De sortir-li al Pina i inclús prohibir-li el passe. Això ho poden fer molts pocs jugadors. És una bèstia, Delcio Pina. Celebrem, haver-lo descobert. Ràpidament transforma l'Eix. També a l'altra banda. El Barça ara ho ha fet bé, La sortida, veiem aquí en Pérez de Vargas i a l'Eix. Jank. Engasant, potentíssim, guanyant el carril central. Silva, que demana s'acaben de col·locar els seus companys. La passada per l'esquena i l'aturada. L'aturada celebrada de Pérez de Vargas, traient el gest també de ràbia i fent aixecar el públic dels seus seients, el capità blaugrana Pérez de Vargas, doncs responent sobre el parquet d'enganxada anterior. Doncs l'última del Barça, que finalitza aquí amb aquest xiulet, amb aquesta botzina final. El partit 33-31, la victòria blaugrana